Bueno, la veritat és que sabíem que veníem al camp de l'Europa. Estem parlant del Club Esportiu Europa, un club dels més històrics de Barcelona. Jo ja havia tingut partits d'aquests macos quan estava al Júpiter, fa molts anys, i sabíem, veníem, una afició fogosa, com té que ser el futbol, i la veritat és que el partit, jo penso que l'Europa venia d'una derrota, això crec que podien tenir algunes petites dubtes. Jo crec que el partit ha estat bastant igualant a la primera part, possiblement ells han tingut més el pes del partit, tenen jugadors de molt talent, però ha hagut la primera expulsió. No entraré a dir si és justa o no és justa, però no és cosa meva, però està clar que a partir d'aquí hem intentat arribar al descans sense cap ensurt i sense cap problema i plantejar la segona part per avançar-se en el marcador, perquè pensàvem que a mesura que els minuts haguessin passant ells baixarien amb el to físic, es trencarien més les línies i tindrien més espais per poder progressar i fer les ocasions de gol, com així ha sigut, no? I per tant, la veritat que és un partit molt trebat, amb moltes targetes, molta tensió, un partit de futbol maco, dels que jo feia temps que no vivia i he volgut després de 10 anys tornar a viure i estic superorgullós de viure'ls, i que el Cerdanyola que sapiguem el que som. Som un equip molt humil, molt nou i que avui hem guanyat amb el camp d'un dels equips més històrics del futbol català i diria del futbol espanyol. La veritat és que bona, perquè li ha tocat ballar amb la més lletja. El Diego és un tros de jugador, molt bon jugador, i la veritat és que sabíem de la velocitat d'ell, és un molt bon futbolista. Les baixes de Suli feia que tenia que debutar Osuna, ho ha fet jo crec que amb bona nota. Està clar que a totes les jugades no pots estar a sobre perquè el jugador Diego és molt ràpid, però jo li donaria una nota alta, sobretot perquè s'ha adaptat molt a la forma de jugar defensivament nostre, ha sabut què té que fer quan té pilota i què té que fer quan no té pilota, i per tant la nota bona li donaria a tot l'equip, però per ser el debutant crec que ho ha fet força bé. Nosaltres juguem així perquè tenim un camp de 97 per 53, que és un camp més adient perquè jugui el meu fill, que té 3 anys, que no perquè jugui gent de 25 i 30 anys. Llavors, després de tants anys que porto l'entitat, de 6 anys, hem arribat no ara, ja fa 3 o 4 anys, els resultats ens avalen, que és un camp molt petit, que jugar des de darrere és molt complicat i que hem de jugar més directes. Nosaltres juguem als últims 50 metres la pilota, no la juguem al propi camp, perquè l'experiència ens diu que qualsevol pèrdua de pilota a camp nostre representa un problema greu i a vegades ens ha representat gols. Què passa? Que juguem fora de casa i intentem canviar una mica, però no volem canviar-ho tot. Jo soc una persona, molta gent vol dir, Toni Carrillo és un entrenador que juga a pilotada. Jo quan estava al Júpiter no jugava a la pilotada, jugàvem a futbol, tocàvem. Ens hem d'adaptar els entrenadors a les situacions que tenim. Llavors, tenint un camp com el que tenim, el que no podem fer quan anem fora de casa és canviar-ho tot. Hem de variar alguna coseta, però és el nostre estil de joc. I el més important és que tothom, quan ens veu, i sobretot l'any passat, la temporada que hem fet, ens diu que sabem a lo que juguem. Nosaltres, per molta gent, això no serà un joc maco, jugar bé o juguem malament. Per mi, jugar bé és guanyar, és la meva opinió, però està clar que nosaltres el nostre estil de joc és aquest, i aquest serà sempre mentre jo sigui l'entrenador del Cerdanyola al camp del Cerdanyola. Si l'any que ve tenim el municipal de Fontetes, que té 100 per 60, intentarem jugar una altra cosa. Tampoc molt diferent, perquè jugar com juga el Barça només pot jugar el Barça. Vull dir, això, la venta de fum està a l'alçada de les circumstàncies de tothom, i et diré un exemple. Nosaltres vam anar a Cornellà, ens vam posar 0-2 a la mitja part, jugant al Cornellà molt bé a futbol, i quan va començar a jugar directe ens va fer 4 gols. Vull dir, cadascú té la seva forma de pensar. Per jugar a futbol has de tenir les instal·lacions i els jugadors adients per jugar d'aquesta manera, i jo, en funció del camp que tinc i dels jugadors que tinc, m'adapto i intento competir el millor possible.